Som. D'acord. Bueno, és més que res per a poder tancar ja el tema i poder fer una reflexió, no?, entre totes i tots. Bé, donats els fets que van ocórrer el passat dimarts arran d'una publicació informativa per l'adquisició d'Activision Blizzard, un dels temes que tractarem avui, i que van acabar amb una petita insinuació d'acceptació doncs, de tot el corregut sobre els casos d'assetjament, entre altres, dins de dita companyia, per a alguns participants del fil, doncs, des de Xboxes Catalans, des de casa nostra, volem comentar i exposar el següent. És que la nostra comunitat treballa dia rere dia en crear un espai i entorns sants i segurs, lliures de masclisme, d'assetjament i de qualsevol altra pràctica que puga ser perjudicial per a qualsevol persona, ja sigui per raó de sexe, gènere o cultura. Que els fets ocorreguts en l'esmentada publicació denoten una petita falta de coneixement dels objectius, valors, opinió i respecte que promulguem des de la comunitat, així com una falta de respecte cap a les persones que formen part de la mateixa. Que totes aquestes pràctiques no fan més que malmetre la imatge i el treball que fem i se fa en nivell general en el món dels videojocs, en pro dels videojocs i de la llengua, quan hauríem d'anar totes a una per l'objectiu que tenim en comú i assolir altres fites més importants. I en canvi, amb aquestes accions només fem que trontollar els ponts que construïm i que tenim construïts i la bona sintonia entre les comunitats i els membres de les mateixes. També comentar que no acceptem els atacs personals cap a cap membre de la nostra comunitat dins dels espais de la mateixa. Els assumptes i temes personals han de quedar fora d'aquesta línia, sense implicar el més important, que són les comunitats. Lamentem també tot el que va ocórrer i treballarem per tal de que no torni a passar, pel respecte que es mereixen tant les persones que s'encarreguen de portar les xarxes com de les que formen part de la comunitat i ho gaudeixen i comparteixen amb nosaltres la passió pels videojocs.